Bona, Llimona. Hola, Rafel, com estàs? Ei, Mercedes, com anem? I bé que m'has trobat, al final, no? Acabes de trobar en el lladre. En el lladre. M'estic menjant una taronja de les teves. Una llimona de les teves. Sí, què li trobes? Una pesada, però és una taronja, talment. Una taronja, és preciosa. No té gens d'àcid? No, no, això per les persones que tenen hèrnies de llato i que estan un poc malaltes, és fantàstic. M'ha sorprès molt perquè és talment una taronja. Té l'aroma d'una llimona, però és dolça com una taronja. Sí, pots fer qualque broma amb aquestes taronges, amb aquestes llimones. Sí, sí, n'has fetes tu? Sí. Un dia vaig anar a sopar a una casa i a la fruitera hi vaig deixar un parell de llimones i després de sopar els vaig dir, jo sé fer màgia. I me van dir, com punyeta sap fer màgia? Dic, si ara veureu, resant una oració amb la llimona en les mans, tornarà dolça. I s'ho van veure, quan la van tastar. És que xoca moltíssim, d'aspecte totalment d'una llimona. I de solor. I saló també. Té un aroma boníssim. Sí, no, ningú ho diria. Idò, jo venia pensant en una altra llimona dolça que havia vist, que li diuen llimona de postre, que en lloc de tenir tant de zona groga, té molt més de blanc. I el que se menja en realitat és el blanc, és el formatge o el pa, que li diuen segons quines bandes. I pensava que eren aquestes que tenies. I bé, en el final jo crec que tu tens d'una casta, jo tenia d'una altra. No, jo de l'altra no n'he vist mai, ni n'he sentit parlar. Haurem de fer intercanvi. Sí, això mateix, farem amb pèls. No passis pena que ho farem. Sí, sí, ja si te va bé, llavors, si me regales un parell de mudes. Sí, perquè ara et sa lluna bona. És molt important sa lluna, per exemples. I això, Mercedes, aquesta llimonera, te va ser molt complicat aconseguir-la? Pues sí, sí, perquè mon pare sempre me xerrava d'aquestes llimones i no hi havia manera. I me van dir que hi havia un home que en tenia. I vaig anar i no hi havia manera que me'n donés. I li vaig dir, jo te donaré un taronger gros aferrat a canvi d'un empelt. I me va donar un brotet amb quatre fulles. Però me va amb una condició, que no havia de donar a ningú. I jo penso que és una pena que se perdin. A més, em fa tot l'any, ho veus? Sí, sí. Sí, aquí se'n veu una. Sí, tot l'any fa llimones. Encara ha de madurar i en veuen de petitones per aquí. O sigui que si em vols per fer pèls, te'n donaré. Molt bé. I ara te mostraré uns altres arbres que tinc. Sí, perquè m'han dit que cada vegada que te'n vas de viatge dus coses noves dels teus viatges. Exacte. El podem anar a veure-ho, si tens un moment. Vine. A mi. I aquesta d'on és? Aquesta la varen dur de Marroc. La varen dur entre Marraquet i Assàuria. I varen veure, pel camí, un homonet que tenia un potet així amb oliveres. I n'hi varen comprar una. I era molt fanera, molt fanera. Un any. L'altre any, mitjancera. I l'altre any no en fa. Però de l'any que explota, tots són olives. I són molt bones. És una passada, aquelles fulles tan primetes, tan finetes, eh? Bueno, i tu com és que també t'ha pegat la brusca dels arbres? Bé, no ho sé, jo de petit ja m'agradava enfilar-me en els arbres. Jo també. I suposo que a partir d'aquí ja m'ha quedat dins el cap. I bueno, m'agraden molt, és una cosa que m'ha donat molta satisfacció. Hi ha molta sombra que fan, troques... I no xerren, ni te molesten, ni res. Donen molta tranquil·litat. I res, no som un bon pagès ni un bon cuidador d'arbres, però els disfruto. No, jo crec que l'important dels arbres és estimar-los. I si els estimes ja està tot. I deixa-los una mica... Sí, en el seu aire. Home, els arbres cultivats els han de dur un poc... Sí, però jo em sap molt de greu que els apodin. Jo no els apodaria mai. Perquè veus que els estàs fent mal, si els vas fent mal. Però jo, apodant-los, em sap molt de greu. Perquè ara és la lluna. Tu hi creus, amb això de la lluna? Jo molt. Diuen que era important, però jo no sé... Per això és molt important. Mira, la lluna, que guapa que està. Ara està creixent, no? Ara creix, ara creix. I és important que sigui lluna nova. Sí, lluna creixent. I llavors, al dematí, la saba puja per amunt. I és més bo que ha fet la sort baixa, perquè diuen que la lluna, o sigui, que la saba també se'n va per avall. Bé, mira, ara avui bé agafa el de... Sí, avui just és la darrera lluna d'enguany que pots aprofitar. Almenys hi ha sort encara. Jo m'agrada aquell brot,
Però vamos. Jo t'hi aniré aquí on, sí, on tu me diguis. Que no se perdi res. A veure, anem, on t'hi? Aquí baix. Aquesta. Aquí baix, perquè d'aquí em pots fer un parell. Sí. La punyetera té, té moltes cues. Moltes espines. De moltes espines. Aquesta és bona. Aquesta és bona, perquè veus? Per exemple, aquesta que té la pua no l'agafis, no, però aquesta ta és per aquí. Ta... deixem un trosset i, de, sí, d'especial, sí, de la fulla. Tu dius que ho fas de placa. Aquí n'hi ha una altra. Aquí n'hi ha una altra. Aquí n'hi ha una altra. O sigui que n'hi ha bastant. Aquesta en té de bastantes, sí, de bona. Llevant de l'espina aquesta que sí, té aquesta, una pua, sí, aquesta una pua no la toquis. I llavors, jo, ara si fos de tu, si no tens molt que fer, t'aeria aquí, t'aeria per aquí i li posaria la pega. I això ho xaparia i li posaria hormones. I els assembres. Provar de fer, sí, llimoneres d'estaca. Exacte. Molt bé. Aquí, mira, aquí també en pot, sí, fer una. Sí, aquesta sí, muda té bastantes... En té moltes. Llevat de les que tenen la pua així tan, sí, marcada. Aquesta ja no. No, aquí hi ha una bona... Sí, ara posa-les amb aigua tot d'una que, sí, no mira, perdi... Hem preparat aquí per, sí, per posar-les en damunt. No, posa'l dins el poal, perquè aquí te caurà. Molt bé. Ara, si en vols coi una altra, allà n'hi ha una de molt bona. Si la vol donar un amic teu o això... Sí, idò, aquí la tens. Quina terada. Mira. Aquesta d'aquí. Aquesta d'aquí, pres... alerta, picar-te. Perquè aquesta, aquesta llimonera té moltes espines. Tot són pues. Sí. Mercedes, aquesta tenia bona pinta, però, sí, però no, no, tots són pues. No, només té llevat una exacte, i dues i aquí qualsevol alguna. Sí, aquí qualcuna, però vamos, aquesta, sí, són molt dubtoses. Però bé, llevarem les, sí, pues. I jo em vaig fer l'altre dia i vaig emplear això tan tendre. Sí, a vegades, sí, això tan tendre té, sí, molt de vigor i també va bé. Això tan tendre ho vaig emplear l'altre dia. Has de fer un pot de cirurgia, sí, has de fer... Sí, però aquí també n'hi ha una que no té fulla, ho veus? Però mira, el que faré, sí, és llevar, llevar pues, sí, que així serà segur que no mos espinarem. Aquí en tens una altra. Ah, sí? Això és criminal, sí. I aquí n'hi ha una altra, encara. Crec que ja està. Ja no queda més. De res, això pinta bé. Ara demà de matí m'hauré de fer xampals de primera hora. Això t'aferrarà, perquè jo me donaren un brotet així i me va aferrar. O sigui que t'ha d'aferrar a la força. Vaig a posar un remull aviat. Exacte, t'acompanyaré a la porta. Vinga, idò. Aquestes llimoneres que fan llimones tot l'any li diuen lluneres o luneros. Ah, no ho sabia, no ho sabia, però jo he cregut molt que tens les llunes. Mireu, els atenc aquí. Ah, carai, sí, eh? Totes en... Se creixent, se minvant, se lluna plena, i quan no és, que se n'ha anat. Molt bé, molt bé. Arreu, moure, menys hi ha sort i menys hi ha ferra. Sí, que t'aferrarà, t'aferrarà perquè ets la lluna i t'ha d'aferrar la força, si no tornes i no passis pena. Au, venga, adiós, muchacho. Vinga, moltes gràcies. Adiós. Adéu, Mercedes. Adiós.